l'Amèlia Simó, del Departament de Matemàtiques de la Universitat de Jaume I, de Castelló, i tinc la sensació que és una xerrada que és molt complementària a la que hem vist de la Pètia, des d'un punt de vista ara més estadístic, per detectar formes, entenc, i la Mel ens explicarà algunes aplicacions al sistema de talles i la compra de roba en línia. Doncs, Amèlia, si et sembla, et passo la paraula. En primer lloc, donar les gràcies a la Societat Catalana de Matemàtiques per haver-me convidat a participar en aquesta jornada, amb una xerrada, especialment a la seva presidenta, Dolors, i també a Albert i a Montse, que ens han donat moltes facilitats per a preparar la xerrada. Com ha dit Albert, jo soc Amèlia Simó, soc de la Universitat Jaume I de Castelló, del Departament de Matemàtiques. Com havia dit el primer ponent, el Toni, jo també en quart, en tercer, quan estava estudiant el que era aleshores la llicenciatura en matemàtiques en la Universitat de València i tenia que triar especialitat dins de la llicenciatura, vaig agarrar aquella especialitat que veia que per a mi era més útil, que era la part més aplicada, per a mi, que era la part d'estadística i investigació operativa, i així ho vaig fer, i estic assegut en el meu món de recerca, l'estadística i la investigació operativa. En l'actualitat soc catedràtica d'estadística i investigació operativa en la Universitat Jaume I. Sempre jo penso que és molt important l'aplicació de les matemàtiques, d'això van aquestes xerrades, però també és important no perdre la rigorositat. Per tant, jo crec que va un poc, la matxarrada també va un poc per ahí, el veure l'aplicació, però sempre buscant aquest formalisme matemàtiques que té que haver darrere d'aquesta aplicació. Com heu dit, el fil conductor de les xerrades era tot el que veuen imatges digitals. Jo vaig anar un pas més a banda d'això. No? El que vaig a parlar en aquesta xerrada és com analitzem estadísticament un tipus d'informació que extraem d'aquestes imatges i que es tracta de la forma d'objectes que extraem d'aquestes imatges, que detectem en aquestes imatges. I no només imatges 2D, imatges planes, que és el que tots estem pensant, no?, quan parlem d'imatges, sinó també anirem més enllà i seran imatges tridimensionals. De fet, és la part en la que nosaltres, el nostre grup, vam fer més aportacions. És on les matemàtiques encara són més difícils per a poder aplicar ahí. I bé, esta seria un poc, vos ensenya ahí en la diapositiva un poc els passos que vaig a seguir en la meva xerrada. Començaré un poc explicant la motivació, els motius que ens van portar tant a mi com al nou equip d'investigació del Departament de Matemàtiques de la Universitat Jaume I, a ficar-nos en aquest tema que per a nosaltres ha resultat molt interessant i molt fructífer. És un equip multidisciplinar, diria disciplinar, està format per geòmetres i estadístics, bàsicament. Tenim alguna persona també més especialista en ciències de la computació. I a continuació, després de donar aquesta motivació, passarem un poc a fer una espècie de comparativa de lo que seria la estadística o els mètodes estadístics que gastem per a analitzar dades numèriques i que tots coneixem, o almenys les més bàsiques, versus a quines tècniques estadístiques necessitem per a treballar informes. A continuació parlarem un poc de l'estructura matemàtica, arribarem a l'estructura matemàtica que té aquest espai on anem a treballar, l'espai de la forma, i veurem com podem treballar dins d'aquest espai. I per últim, contaré un poc de les tres aportacions que seran un poc més destacades nostres. Volia dir-vos també que bé, un poc com l'audiència, no sabia molt bé el tipus d'audiència que anàvem a encontrar, no teníem un poc d'això, no? I jo quan estava preparant la xerrada pensava, què faig? Com la prepare? Pues vaig dir, què és el que jo sé fer? Què faig tots els dies, no? Que és donar classes als meus estudiants. He preparat, jo crec, una xerrada d'una prou didàctica. Aleshores, intentant un poc arribar a aprendre els conceptes que necessitem i tal. Vos he de demanar disculpes perquè, òbviament, moltes coses de les que jo vaig a contar i intentar ensenyar ja les coneixeu, però jo crec que la gent a lo millor no estigui tan especialitzada en això. Us ho agrairà. Comencé, com he dit, contant-vos un poc el motiu per el que el nostre grup d'investigació es va posar ja de manera full time a treballar en aquest tipus de problemes. Vam començar a treballar en
vam començar a treballar en el camp, sobretot, de les formes tridimensionals, perquè uns col·legues nostres de la Universitat Politècnica de València, en concret de l'Institut de Biomecànica de València, es van demanar la col·laboració en uns estudis antropomètrics que van desenvolupar. El primer estudi fa ja prou anys i en aquest cas van a replegar una mostra molt gran, amb moltes dades, de dones espanyoles, i la idea, el que es volia fer en aquest estudi és caracteritzar la forma i les dimensions del cos. Disculpeu un moment, de la població femenina a Espanya. En el segon estudi, desenvolupat també per l'Institut de Biomecànica de València, en aquest cas el que van agafar és una mostra de xiquets, en aquest cas de la Comunitat Valenciana, una mostra prou més menuda, i el que es pretendia, l'objectiu d'aquest estudi era desenvolupar i validar metodologies i eines que ens permeten seleccionar la talla adequada de peces de roba infantil, sobretot pensant en les compres en línia. En aquests dos estudis, el que es feia és que les persones involucrades, dones o xiquets, passaven per un escàner, l'escàner realitzava una passada al voltant del seu cos i s'obtenia, com a conseqüència d'aquest escanejar, un mallat, dos coses, un mallat tridimensional de la forma del cos, un mallat molt complet, amb molts punts, és a dir, una imatge tridimensional, i una altra imatge també tridimensional, però amb menys precisió, que era, ens donava la localització d'uns marcadors anatòmics que els investigadors havien ficat prèviament en el cos. Este tenia una menor precisió, eren uns 80 punts. No es pillava de nou quan es van oferir col·laborar. Nosaltres ja havíem treballat prèviament en problemes de relacionats amb la forma d'objectes. En particular, havíem treballat en un projecte que tenia que veure, estava relacionat amb el diagnòstic d'una malaltia, de l'anèmia falciforme. És una malaltia que pot ser nomosone, perquè és una malaltia que encara que està molt estesa, és molt greu, però afecta només a la població, només pot afectar a la població de color. En aquesta malaltia, els glòbuls rojos de la sang, el que es denomina eritrocits, perden la seva forma habitualment circular, que tenim normalment tots, i es fa agarrar una forma aixina més allargada i pot ser doncs, prou perillós per a la persona que la pateix. Bé, estic parlant tot el rato, no?, de volem caracteritzar forma, volem classificar formes i he de començar, com no, dient què és, no?, què és per a un matemàtic, què és per a un científic, com som nosaltres, la paraula, què significa la paraula forma. Pues bé, la paraula forma d'un objecte és tota aquella informació geomètrica de l'objecte que es manté invariant per traslacions, rotacions i canvis d'escala. Així podeu veure tres objectes de tres, de tres països. Fixeu-vos que cada un està col·locat en un lloc, té una posició. Cada un d'ells també té un tamany, este és més gran, este és més menut, i cada un està orientat d'una forma diferent. Sin embargo, tots ells, per a nosaltres, és un únic punt, un únic objecte, és una única forma. Així podem veure el mateix, tenim diverses mans, totes elles, cada una té una grandària, cada una està orientada d'una manera i està posicionant un punt diferent, però per a nosaltres serà també el mateix punt, la mateixa forma. Aleshores, aquest és el tipus d'informació en el que nosaltres volem analitzar estadísticament, formes d'objectes. I què volem fer en aquest tipus d'informació? Quins són els objectius d'analitzar aquest tipus d'informació? Pues, doncs, els mateixos tipus d'objectius, el mateix tipus de coses que demanem analitzar quan tenim una mostra, que són simplement dades numèriques i o categòriques. Si em permeteu, vaig a baixar un poc al nivell dels estudiants, no? Ficant un exemple molt, molt senzill que expliquem molt de nosaltres als nostres alumnes, no? Pues, el típic exemple de que treballem en un banc, que hem fet una mostra molt ridícula, no?, de que hem agarrat 6 clients i aquests 6 clients, hem anotat
dos variables numèriques, el salari i les despeses. I una variable categòrica o binària, en aquest cas, que és si ens hem donat o no hem donat un préstec. Val? Quin tipus d'anàlisi, quin tipus d'objectius volem fer amb aquestes dades? Pues, poden ser de lo més variats. Podem simplement voler descriure les dades, mitjanes, variances d'aquests clients. Podem anar a algo més elaborat, no? Podem estar interessats segurament en predir una de les variables en funció de les altres, per exemple, les despeses que s'espera d'una persona que té un determinat salari, gastant una ferramenta tan clàssica i tan bàsica com és una simple recta de regressió lineal o anant molt més enllà i gastant tècniques molt més complexes com les que ens acaba de contar l'anterior ponent, no? De xarxes neuronals, de arbres de regressió, etc. Quin altre problema podem voler analitzar quan tenim dades numèriques? Doncs pues, molts problemes que també ha contat Petia en l'anterior xerrada. Els problemes que ens encontrem en la vida real dels estadístics és que volem classificar una nova observació, una nova persona, classificar-la en uns determinats grups, donada la informació de les persones que ja teníem, de les que ja coneixíem aquesta informació, el que seria una classificació supervisada. Per exemple, podem voler prediure si a aquesta persona li donem o si ens tornarà, millor dir, el préstec o no, en funció dels seus salaris i les seves despeses. També gasten coses superclàssiques dels anys 60-70, com pot ser un anàlisi discriminant de Fisher, que és el que ficava ahir en la diapositiva, o anant ja pues, el mateix que hem dit, no? Anant a gastar xarxes neuronals, màquines del vector suporte, etc. I per últim, un altre tipus de problemes també molt estès quan estem parlant d'estadística és voler fer, també com ha contat Petia, pues, una classificació no supervisada, buscar clústers, buscar grups homogenis en les nostres dades. Per exemple, pues, els encarregats del banc volen oferir algun producte bancari i diuen, no sabré que aquests clients, quins s'apareixen i quins no, per oferir-los el mateix tipus de publicitat. Maria i Pau s'apareixen, formem un grup, Anna i Fèlix van per lliure i Joan i Lluís pues, també són pareguts i s'oferiríem el mateix tipus de producte. Pues, aquestes coses que expliquem als nostres estudiants i que tots coneixem en dades numèriques, estan ja molt avançades, però fixeu-vos ja que quan estem parlant de formes pues, tenim que contestar a tot això que hem vist com ho fem quan el que tenim són formes, no? Com podem, per a fer una mitjana, totes les coses que acabem de veure necessiten fer sumes, operacions bàsiques, no? Com anem a sumar aquestes formes, com anem a calcular la distància entre formes, si volem fer grups homogenis, hem de tindre definida una distància entre formes. Si volem una classificació òptima, pues probablement hem de fer un problema de minimització, on el que volem minimitzar és una funció de formes, dins d'un conjunt de formes. Aquestes són les qüestions que ens plantegem. I bé, quines són les solucions que tenim per a fer aquestes coses? Quines dades són formes? Bé, les solucions són moltes, moltes possibilitats. I podem anar des de molt senzilles, gastant molt poca informació, a gastant ja molta més informació i amb això, en aquesta quantitat d'informació, també va pujar la complexitat dels mètodes matemàtiques que necessitem. Podem simplement passar a 6-7 números, descriure l'objecte per mesures numèriques, que descrivisquen la forma, de fet, això és la primera manera en la que nosaltres vam començar a treballar en la forma, en els globus rojos, el primer treball en globus rojos va ser això, que està en descripció de forma simplement. Podem anar un poc més enllà i ja, en vez de quedar-nos en 5 o 6 números, quedar-nos en més números i, a més, que siguin coordenades. Podem agarrar la frontera de l'objecte i quedar-nos en una sèrie de punts en la frontera, ¿vale? Com, per exemple, podem veure ahí en la mà. O podem anar més enllà, podem voler tota la frontera i treballar com si fos treballar en corbes, la corba que definís la frontera de l'objecte.
Bé, nosaltres anem a centrar-nos, la meva xerrada i en el que més ens hem centrat, encara que també hem treballat en la tercera aproximació, en el que més hem treballat del nostre equip és la descripció per mitjà de punts. A l'hora de... Fixeu-vos que a l'hora de treballar en un ordinador, quan passem punts i passem corbes, és pràcticament el mateix, perquè estem en els dos casos tenim que digitalitzar, la corba n'hi ha que digitalitzar-la. Sin embargo, les ferramentes matemàtiques són molt diferents quan pensem que els seus punts perteneixen a una corba o són simplement punts. Per tant, la complexitat matemàtica és molt més gran quan treballem en corbes. Per aquest motiu, en aquest cas, jo vaig a parlar simplement del cas en què fem una descripció per mitjà de punts. De punts, que és el que s'anomena científicament landmass. Bé, i què és un landmark? Un landmark és un punt de referència que agafarem en cada un en la frontera dels objectes que volem analitzar i que té que complir que l'identifique entre i dins de les poblacions. És a dir, tots els objectes tenen que tindre totes les mans, encara que tinguin formes diferents, tamanys diferents, tots els objectes tenen que tindre la mateixa quantitat de landmass i aquests landmass se tenen que correspondre entre si. El landmass número 4 en un objecte té que correspondre al landmass número 4 en l'altre objecte. Quin tipus que s'agarra com punts? Pues punts que caracteritzen punts de màxima curvatura, punts que tinguen un significat anatòmic, aquests són els tipus de punts que s'agarren com a landmass. I de vegades també el que se fa és agarrar punts anatòmics i després entre els punts anatòmics ficar un pseudolandmass per a tindre més informació entre ells. Vale, això seria, per exemple, en el cas de les dues mans, això serien les landmass d'una mà i les landmass de l'altra. Bé, jo seguís, és un poc complicat, això m'agradaria veure un poc si me seguiu i tal, però bé, és el problema de les xerrades en línia, tenen els desavantatges, però també algunes desavantatges. Bé, aleshores, en la nostra aproximació, el que anem és a caracteritzar un objecte, per exemple una mà, per una matriu. Una matriu que es denomina matriu de configuració, que és una matriu de dimensions K per M, on K és el número de landmass i M és la dimensió de l'espai on estem, el número d'elements que formen les coordenades. Sempre considerarem el cas que tenim més landmass que la dimensió de l'espai, òbviament, si no, no podríem fer quasi res. I, òbviament, també, en realitat, la M serà o 2 o 3, encara que als matemàtics els agrada treballar en R20, R40, no coneixem no? Realment un objecte en R40, pues no existeix. Llavors, estarà el cas del pla, objectes en el pla, que seria el cas M igual a 2 i el cas M igual a 3, que serien objectes tridimensionals. Simplement a l'hora de ficar fórmules i això, a l'espai de totes aquestes matrius, el denotaré d'aquesta manera, MK, val? I bé, la pregunta és, ja estic en l'espai de la forma, puc treballar directament amb aquesta informació, amb les matrius de configuració? Fixeu-vos que en realitat el que estem dient és que treballaria com si estiguera en l'espai euclidià, en RKM, perquè la matriu convertir-la en un vector simplement ficant una fila darrere d'una altra i em dona la mateixa informació. Puc fer-lo? Pues suposo que si ara poguérem parlar, algú me diria, pues no. Doncs no. Perquè, òbviament, si, per exemple, hi té bé aquestes dues mans, cada una té un tamany, cada una està centrada en un lloc i té una orientació, i què passa? Que les coordenades són diferents, les coordenades de l'arma són diferents, i, per tant, la matriu de configuració d'un objecte no és un bon descriptor de la forma, perquè matemàticament, o diríem que simplement agarrem qualsevol vector que agarrem en RM, qualsevol matriu de rotació i qualsevol número positiu que agarrem i fem aquesta transformació, la matriu de configuració que obtindríem, la matriu I, tindria la mateixa forma que la matriu de configuració X. Per tant, per a poder treballar en l'espai de la forma, hem d'eliminar de la matriu de configuració X tota la informació referent a posició, escala i orientació.
¿vale? I matemàticament, per tant, quan estem en l'espai de la forma, l'espai de la forma, el que és el conjunt de classes d'equivalència de les matrius sota l'acció de traslacions, rotacions i canvis d'escala. És equivalent a un espai euclidià? Podem treballar igual com si estiguem treballant en el cas de les variables que mesuràvem en els clients del banc? Pues, suposo que ja tots estareu contestant no, entre altres coses, perquè si no aquesta xerrada no tindria molt de sentit i hauria acabat, no? I efectivament, no. El que anem a fer és arribar a veure com és aquest espai i per què no es pot treballar igual. El que anem a fer és obtindre un representant de cada classe d'equivalència eliminant d'una a una cada transformació de similaritat. Comencem en primer lloc per les traslacions. Per eliminar les traslacions de la matriu de configuració, la manera millor, més natural que podríem pensar seria calcular el centroide d'aquesta matriu de configuració, resta aquest centroide i així les matrius que obtinc ja estan totes centrades en el mateix punt. Aquesta seria la manera més natural i més lògica, però no la matemàticament més bona, perquè així no obtindríem una matriu singular, una matriu K per M, quan en realitat més sobraria una fila. Matemàticament és millor multiplicar per una altra matriu, que seria la submatriu de Helmer, que fa algo molt paregut, i quan fem aquesta multiplicació sí que ja obtenim una matriu en la dimensió que toca, una dimensió K menys 1 per M. Val? Entonces, ja tenim aquest primer representant de X, que és XH, que seria simplement l'obtindríem fent aquesta multiplicació. Fixeu-vos que fent això seguim en un espai euclidià. L'únic que ha canviat és la dimensió. Ara estaríem, en lloc d'estar en K per M, estaríem en K menys 1 per M. Però seguim estant en un espai euclidià. Anem a veure què passarà en l'escala, que és precisament el primer, ja ens encontrem el primer entrebanc. El que anem a fer és, per a que tot és per a tindre un representant, anem a fer que totes les matrius de configuració tinguin grandària 1. Val? Anem a rescalar tots els objectes perquè tinguin grandària 1. Simplement el que fem per a això també és molt senzill. Agarrem, calculem el que seria la grandària del centroide, que és simplement la real quadrada de la suma de les distàncies de cada fila a aquest centroide que havíem dit anteriorment, i així agarrem com a representant de la matriu de configuració X original, ens quedaríem en la XH dividida per en la grandària del centroide. Anem a anomenar Z a aquesta matriu, perquè segueix sent una matriu K menys 1 per M. No han canviat ni les dimensions de la matriu, ni és una matriu singular, segueix sent una matriu. Val? I ahí ve la qüestió. Però on està aquesta matriu? Noteu que totes les matrius d'aquest tipus tenen que tindre grandària 1. Val? Tenim aquesta restricció, per tant, ja no ens estem manejant per el tot de l'espai euclidià. Ja no estem en l'espai pla. El que estem ara és en una hiperesfera. Estem demanant que tinguem totes grandària 1. Clar, per tant, aquest espai, l'espai en el que es trobem ara, que fixeu-vos que de moment simplement hem llevat traslacions i canvis d'escala. Aquest espai se denomina espai de la preforma i fixeu-vos que l'espai de la preforma és una hiperesfera de radi 1 en l'espai euclidià K menys 1 per M. Què passa quan fem això? Pues que estem allà en un espai curvat i la curvatura de les espais fa que les dades no es comporten de la mateixa manera que ho farien a l'euclidià. Se li dona ja un nom, se li diu espai de la preforma, perquè en aquest cas, encara que siga un espai curvat, afortunadament és un espai curvat fàcil de treballar. I moltes vegades ens ajuda a treballar en el més complicat, que serà la forma. Si em permeteu ara un poc parlar d'això, no? Què passa en els espais curvats? Podem treballar en un espai curvat igual que en el pla? Pues està clar que tu sabeu que esteu escoltant-me que no, no? No, anem a anar al cas més senzill, al cas de la esfera, en vez de la simplement esfera en R3. He ficat ahí una secció de l'esfera, està clar, però sabem que no podem sumar punts en l'esfera. I
Aleshores, la cosa ja, un dels termes més bàsics en estadística, que és la mitjana, ja no la podem calcular, perquè si jo calcule, si sume les coordenades dels punts, el que me passaria és que me quedaria un punt que ja no estaria en l'esfera i, per tant, la mitjana no perteneceria a l'espai en el que estic treballant. I aquesta equivalència, aquest pas d'un espai pla a un espai curvat, es va fer fa molts anys, no és novedós, no? I es va solucionar donant una definició de mitjana molt més generalista, i que és el que s'anomena la mitjana de Fréchet. Com es defineix, com se generalitza el concepte de mitjana a altres tipus d'espais, curvats o altres tipus d'espais? Simplement per una propietat que caracteritza, és un sí, solo sí, de la mitjana en el cas euclidi. Per exemple, si teniu el pla, en R2 tenim tres punts, per calcular la mitjana, el que faríem és sumar i dividir per tres les seues coordenades, però què seria gràficament o una altra manera de fer-lo? Pues busquem aquell punt que, quan calculem les distàncies euclides al quadrat, siga el punt que tinga que minimitzi la suma de quadrats, no? Pues així és com se defineix la mitjana de Fréchet. La mitjana de Fréchet és aquell punt que minimitza la suma de les distàncies al quadrat a tots els altres punts de la mostra. Per tant, ja podem definir-la en qualsevol tipus d'espai, encara que no puguem sumar, ni dividir, ni multiplicar. Segons en l'espai en què estem, este mínim es podrà ser calculat analíticament i fàcil, o en altres casos, tindrem que recurrir al que s'ha contat també el primer ponent als mètodes numèrics per a calcular este mínim. Deixeu-me que comprove com anem de temps. Bé, podem parlar de la mitjana de Fréchet de l'esfera? Sí, no? Tots els que estem així ho sabem. Podem fer distàncies, podem definir distàncies en l'esfera, podem derivar d'una funció? Doncs la resposta és que sí. Ja sabem tots que una esfera no té una estructura d'espai euclidià, però sí que té una estructura coneguda. Podem treballar prou, hi ha moltes coses, òbviament, des de fa molts anys en els estudis de l'esfera, que és una balleta de Riemann, que sabem que és una generalització del concepte mètric i diferencial de l'espai euclidià a espais curvats, i que localment tenen la mateixa estructura, això simplement per a recordar a la gent que estigui menys picada en el món de les matemàtiques, no? Que el que fem per a treballar en una esfera és que definim en cada punt de l'esfera el pla tangent. Ahí en el pla tangent podem treballar, podem gastar el producte escalar euclidià, la distància a la RT, i podem tornar, una vegada treballem en l'espai tangent, podem tornar amb l'aplicació exponencial de nou a la varietat. Espero que me perdonen tots els meus companys que estigueu escoltant-me geòmetres per aquesta simplificació de com se treballa en una varietat de Riemann, però jo crec que per l'audiència està bé aquesta explicació. Per tant, fixeu-vos que l'espai de la preforma, que som vos havien quedat, és una varietat de Riemann molt coneguda i àmpliament estudiada, i per tant coneixem tots els ingredients per a poder treballar en ella. Coneixem l'espai tangent, la distància de Riemann, l'aplicació exponencial, tenim totes aquestes coses necessàries conegudes, i per tant podem treballar, perquè hi ha des de fa molts anys, hi ha molta gent de matemàtiques que ha estat investigant com generalitzar moltes tècniques estadístiques, no només d'estadística, sinó també de la teoria de la probabilitat, a varietats de Riemann en general. Si voleu saber un poc més, tenim un recull excel·lent de PNL, després us posaré la bibliografia, la referència completa. I afortunadament, l'única cosa que hem de fer nosaltres és adaptar a la nostra concreta varietat i les coses que ja estan fetes. En el cas de la hiperesfera és molt senzill, perquè també són conegudes totes les coses que necessitem per adaptar. Però fixeu-vos que no hem acabat, encara no podem caracteritzar un objecte, la forma d'un objecte, perquè ens queda llevar un tipus de transformació, les rotacions. Fins ara en tenim totes en el mateix tamany, ficades en el mateix lloc, però una mà pot estar inclinada cap a un costat i l'altra cap a un altre. L'espai de la forma és l'espai quocient
del de la preforma sota les accions de les rotacions. Val? Què passa aleshores? Que el cas M igual a 2, quan estem en el pla, es demostra que aquest espai és isomètric a l'espai projectiu complex. És un espai que els nostres companys els geòmetres coneixen molt bé, saben treballar en ell, moltes de les coses necessàries ja estan obteses analíticament. Val? Què passa quan un anem a M major o igual que 3? Per això es diria que per a nosaltres va resultar molt més interessant treballar en imatges tridimensionals, que en aquest cas la estructura matemàtica que té aquest espai és una estructura que s'anomena submersió riemanniana, que inclús té punts singulars i, per tant, és difícil treballar en ella. Als estadístics, els punts singulars no es molesten perquè sempre poden gastar allò de que con probabilitat no estem en els punts singulars, però efectivament hi ha moltes coses que no són conegudes d'aquesta estructura. És prou menys estudiada, encara que sí, dos coses bàsiques, que és l'expressió de la mètrica i la funció exponencial, es coneixen. Per tant, ens ha permès aquestes coses que els nostres companys que se dediquen més a la investigació en aquest tipus de varietats han tret, per a nosaltres els estadístics podem adaptar les nostres metodologies. I bé, aquesta seria la primera part de parlar un poc del que és l'espai de la forma, un poc ficar la part matemàtica, perquè com jo deia, jo crec que és important l'aplicació, però és una aplicació sempre rigorosa de les matemàtiques. Per tant, com a conclusió d'aquesta primera part de la xerrada, jo diria que per a fer un anàlisi estadístic de formes matemàticament fonamentat, és sempre millor que gastem tota la informació. Quan més informació tenim, òbviament, millors les conclusions que traurem d'ella. I, per tant, seria molt millor treballar en els landmarks que definissin l'objecte en lloc de descriptius escalars, encara que aquesta aproximació ens força a treballar en una varietat riemanniana complicada. I, per tant, hem d'adaptar els mètodes i la manera de treballar normalment en un espai euclidià a aquest espai. I, sobretot, animar a la gent que el cas M igual a 3 encara queda molt per fer. També en M igual a 2, però en M igual a 3, clar, la complicació de que moltes ferramentes encara no estan teòricament desenvolupades per geòmetres fa que siga encara un canvi bo per a treballar. I ara ja en aquesta última part de la xerrada, com vos he dit, vaig a contar-vos un poc les tres, vaig a contar-vos tres de les nostres aportacions en aquest camp, seguim treballant en ell i estem ara mateix fent més coses. Vaig a contar les tres més, jo crec que més bàsiques, les que a més tenen una aplicació més directa i també perquè són les que ens van motivar a treballar en això, que són les que tenen que veure en els dos estudis antropomètrics que vos he comentat anteriorment, el que té que veure en les dones, el de les dones i el dels xiquets i xiquetes. Vaig a contar un poc tres aplicacions, tres treballs que vam fer el nostre grup. La primera aplicació va consistir, més que l'aplicació, desenvolupar la metodologia per a fer l'aplicació també, a buscar grups homogenis de formes. Seria un anàlisi clúster, com hem comentat anteriorment, un clústering. La segona aplicació que vaig a contar, que vam fer, adaptació de metodologia per a poder aplicar, consistirà en predir la forma d'un objecte a partir de variables numèriques. Seria una regressió on la variable que es vol predir està en l'espai de la forma i les variables predictores són numèriques. I, per últim lloc, una classificació supervisada que consistirà en un mètode per assignar talla a partir d'una variable en l'espai de la forma, que serà la forma del cos del xiquet. Comencem per la primera. Simplement fixeu-vos que és més o menys el que hem dit que volem fer també. Un poc he gastat l'analogia que començava, predir, classificar i fer clúster. El primer treball que el vam publicar en la revista Advances in Data Analysis and Classification va ser el primer treball en aquest mundillo, l'any 2017, i el que proposaven en aquest treball és generalitzar el ben conegut algoritme de Kamichanes a l'espai de la forma i aplicar-lo per a el disseny de talles i de roba de dona.
En aquest cas, un comentari que abans m'he oblidat dir-lo, la part de clúster i la part de mètodes per a obtenir grups homogenis és la que pense jo que en el món de l'estadística menys ha evolucionat. Encara se solen gastar per a problemes de classificació supervisada algoritmes molt, molt antics i molt clàssics, com és el pisable de la K-mitjana, se gasta avui dia moltíssim per als nostres companys d'intel·ligència artificial també, i és un algoritme pues, que, com sabeu, és dels anys 60. Bé, en el nostre cas, vam treballar en aquest cas en la imatge tridimensional del cos de la dona, però només en els 65 marcadors anatòmics. Podeu veure ahí un exemple, el que fa que no se veja molt bé la forma. En el cas dels xiquets sí que vam treballar en tot el mallat tridimensional i els resultats pues, són més il·lustratius. Bé, pues, com he dit, ens vam plantejar dins de cada talla, de cada actual talla, del sistema de talles actual, fer grups homogènics. Perquè tots sabem, no?, que el problema que tenen, sobretot les dones, els homes també, però sobretot les dones a l'hora d'encontrar roba, perquè el cos de les dones n'hi ha molta variabilitat dins d'una mateixa talla. Aleshores, les talles estan pensades simplement com una escala, un maniquí base, i a partir d'ahí se fa simplement tot el que més proporcional, i òbviament hi ha una dona que pot tindre que té la mateixa altura que una altra, però la forma completament diferent. Per tant, és un problema que es volia resoldre, se va intentar, però ens vam encontrar amb els nostres companys de biomecànica, nosaltres simplement participàvem en la part metodològica, vam encontrar el greu problema, no?, de la indústria textil, no?, que és complicat, no?, demanar que se facin tres talles, que és el que vam arribar nosaltres en el nostre estudi dins d'una única talla. Com dia, simplement el que vam fer en aquest treball és generalitzar l'algoritme K-mitjanes a l'espai de la forma, que ja sabeu que és un algoritme iteratiu, partint d'uns centroides inicials i una classificació inicial, i anem reconsiderant la classificació, calculant les mitjanes i tornant a reclassificar i així iterativament. Quina era el hàndicap en l'espai de la forma? Hi havia que calcular la forma mitjana de Fréchet, hi havia que incorporar aquesta part, hi havia que veure quina distància, i la part un poc més, aquesta adaptació estava en el tema de la distància utilitzada i en el tema de com se calcula la mitja de Fréchet. Ahí vos ensenyo els resultats. Com podeu veure, és el que es deia, que com són els anatòmics, pues no podem veure molta cosa, no?, de la forma de les dones. Vam veure que hi havia des de cada talla, des de cada alçària, era convenient fer tres tipus de talles o tres tipus dins d'una mateixa talla, perquè després si estem els diagrames de Caixa, veiem clarament, sempre per les persones que tenien, totes les dones tenien en el grup la mateixa alçària, perquè són les coses que van demanar, mesurada com la distància entre el coll i a terra. Sin embargo, per exemple, en aquest cas, en el grup 3 veiem clarament que la cadera, el contorno de la cadera, pues en el grup 3 és molt més menut que en el grup 2, i el grup 1 seria un valor intermedi. Per tant, això seria molt d'agrair que s'introduirà aquest tipus de diferències des d'una mateixa alçada a l'hora de confeccionar les talles. Este seria el primer treball. El segon treball que volia breument comentar-vos, que va ser el primer que vam fer, les diferents que vam fer en la base de dades dels xiquets. En aquest cas, el que vam proposar, el que vam generalitzar, és el típic i conegut, i també molt gastat, procediment de regressió amb kernel, molt estès en l'espai euclidià, molt gastat, generalitzar-lo a l'espai de la forma tridimensional i aquesta generalització aplicar-la pues, al problema de la compra de roba online per a xiquets. En concret, en aquest cas vam treballar en 3.000 landmarks, definint el cos del nen, que fa que sí que si puguem veure ben bé la forma del xiquet. I simplement, us he dit ara un poc les fórmules,
el que van fer és considerar l'algoritme el mateix procediment en l'espai euclidià, introduint el fet que no podem fer mitges i, per tant, hem de fer un argument mínim així, no podem treballar en les mitges tal qual, i hem de resoldre aquest problema de minimització bastant un algoritme del gradient descendent també en l'espai de la forma, que també n'hi ha que adaptar-lo d'aquesta forma, cada pas, l'actualització cada pas tindria aquesta expressió. Simplement un poc per a que vegeu el que hi ha darrere, molt, molt per damunt. Això és el que nosaltres vam fer i ho vam aplicar, com he dit, a prediure la forma del cos. Ahí teniu l'exemple. Per exemple, si apliquem el nostre algoritme i per a prediure el cos, la forma del cos d'un xiquet o d'un xiquet, introduïm, per supost, les mesures antropomètriques i el gènere. Òbviament, el gènere feia que també canviarà la forma i veu com us quedaria el que el nostre algoritme prediu com a cos d'un xiquet o una xiqueta que té, no he posat ahir les variables, crec que 9 i mig eren els anys, eren de 9 anys i mig, els dos, bueno, van ficar 9 i mig, i són les mesures antropomètriques, que no eren moltes i donava, la veritat és que donava molt bons resultats. I ja el tercer i últim treball que volia portar-vos, crec que vaig bé, si no em dieu alguna cosa, en aquest cas també ens vam centrar en la base de dades dels xiquets, també agarraven tot el mallat tridimensional. El que passa que en aquest cas anàvem a treballar només en la part de dalt del cos i per tant només teníem 1.423 landmass, punts, en el cos. I partíem d'aquestos landmass i a més a cada un dels xiquets se'ls havia anotat la talla. Més que bueno, anotar, es va provar diverses prendes de la mateixa roba, de la mateixa marca de roba que va fer l'estudi, i que a cada xiquet se va provar. Se'ls va anotar juntament amb totes les mesures antropomètriques, els landmass i tot, la seva talla de samarreta. I l'objectiu que teníem en aquest cas és un poc al contrari, no? Assignar, classificar en una talla de les que tenia la marca esta de roba al xiquet a partir de l'escaneig del seu cos. El que vam proposar per a fer això és també generalitzar o adaptar a l'espai de la forma un mètode també molt conegut en estadística, en dades numèriques, que són els models generalitzats parcialment lineals. Aquests models el que fan és modelitzar la probabilitat d'una certa talla, donades les variables predictores, la probabilitat de que el xiquet estigui en una determinada talla, la modelitzen com en dos parts, no? Un model que per això se diu parcialment lineals i generalitzat, una part lineal que té que veure les variables que són numèriques i una part no lineal, per això la part de generalitzades, que tindríem, en el nostre cas, nosaltres proposàvem ahir introduir la part de l'espai de la forma, perquè ahir no podem utilitzar models lineals. Aquesta va ser la nostra proposta. Aquest tipus de models estaven igual proposats per a dades euclidians, on en aquesta part també eren dades numèriques. I a part, una altra cosa que incorpora el model és que també la part numèrica és funció també de la part de forma. També molt lògic en el nostre cas, on la variable numèrica que consideràvem era simplement la grandària del xiquet. Pues, bé, simplement pues, ho vam fer, aquest proposàvem, i així ho vam fer, estimar els paràmetres per la maximitzar la semblança penalitzada. Els resultats van estar prou bo, jo vaig a ser un poc crítica, estava sobre fer un cross validation, una validació creuada, ens dicia sobre un 70%, no va ser massa, però hem de comptar que teníem pocs xiquets, que tenia que fer xiquets per un costat, xiquetes per un altre. Aleshores, la mostra per la quantitat d'informació no era massa gran, però pensem que sí que és molt, que és prometedor, la metodologia és prometedora, encara que no se va poder arribar a implantar, per això, perquè no ens van agradar massa com arribàvem al percentatge que arribàvem. Necessitàvem tindre
més mostra i en això estem, a veure si podem treballar amb més mostra. I res més, simplement dos referències fonamentals per al que vulgueu és començar en este món, que a mi és que a vosaltres ens sembla fantàstic, ens ha agradat molt, perquè té les dues coses que ens agrada, la part més rigorosa de les matemàtiques i la part aplicada. Un llibre que és un poc com la Bíblia, perquè a més explica tots els conceptes de l'espai de la forma quan treballem com Castan-Landmark, que és el de Dryden i Mardia. Tenen diverses edicions, aquesta és l'última, que a més ha incorporat les dues aplicacions en R, i és un llibre que ho explica tot molt bé, rigorosament, però molt aplicat. I després, per la part de, en general, estadística, en varietats de Riemann en general, doncs tenim aquest article de PNL. Res més, moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies a tu, Amèlia, per aquesta xerrada també tan entenedora. Realment, estàs fent servir una artilleria molt potent, molt abstracta, d'assignatures que es veuen, assignatures molt complicades de la carrera de matemàtiques, com són l'àlgebra abstracta i la geometria diferencial. Jo, personalment, t'agraeixo. A vegades trobem a faltar, no, a la carrera, veure aplicacions d'aquestes coses, i jo realment m'enduc, bueno, una sensació molt maca de veure una aplicació tan cridanera com aquesta, que es fem servir tècniques que realment havien quedat en la cosa abstracta, la geometria diferencial, no, per exemple. I per la part de professor secundari, que és el que em dedico jo ara, doncs també m'enduc molt bones idees. Per exemple, quan introduïm la geometria a primer de batxillerat i parlem, doncs, bueno, les definides de distància, sempre ens quedem amb la geometria euclidiana, no? I jo sempre busco, a més, avui en dia ho tenim molt fàcil, amb Google Maps, dic, penseu, nois, que sempre hi ha altres maneres de mesurar la distància. Google Maps, doncs, no és la distància en línia recta la que et serveix, no? Doncs m'enduc una altra aplicació d'una altra, una cosa bastant més complicada que la Google Maps, no? Que m'has d'anar a un altre espai més ric, més complicat, i bueno, t'ho agraeixo moltíssim, i que ho hagis fet de manera tan entenedora, de veritat. Jo també noteu també que entenc que aquí, en el vostre treball, comença també la cosa amb l'extracció de dades d'imatges, no? O sigui que també, d'alguna manera, crec que lliga amb la xerrada del Toni, en el que ell presentava com extraure un contorn d'una imatge, no? Per tant, aquell és el principi. Doncs, t'agraeixo també que ho hagis lligat amb això del Toni, perquè realment, doncs, aquí hi ha una feina de picar pedra, que és de com analitzar la imatge, per treure les dades i un cop les tens, doncs aquí comença la història, la moguda que ens has explicat, no? No sé, jo per part meva no tinc cap altra pregunta així concreta. No sé si algú en té alguna. Ningú ha estat escrita cap. El Toni ens pregunta per les dades. Si són públiques, diu. Sí, el pot llegir. Avui en dia ja saps que les dades... No. De fet, nosaltres, alguns companys, inclús del Departament d'Informàtica, que treballem en altres coses, ens van demanar permís, vam tindre que demanar permís a l'IBV, ens va dir que no podien. Però, de totes maneres, aquestes no són públiques, però sí que hi ha dades públiques. Si vols, Toni, te puc passar les adreces. Ara no et podria dir, però sí que hi ha dades públiques de cossos. En Espanya no, però sí en altres països. Molts són asiàtics, crec que, per tant, a lo millor no se pot adaptar molt bé al cos en el nostre país, però sí que hi ha públiques, aquestes al revés, és que jo crec que un poc estan gastant-les per a treure diners, que també està bé, perquè els investigadors estem allà, no? També necessiten treure d'on puguem, perquè instituts com el de biomecànica, pues, que tenen que autofinançar-se, doncs moltes vegades necessiten treure aquest finançament. I de fet, sembla que el que acabo de caure també, que és una pregunta recurrent sobre llibreries. Entenc que en aquest món no hi ha llibreries, sinó el programari que feu vosaltres. Sí que hi ha llibreries. No ho he dit, gràcies per recordar-me. Estan en R, només en R. Que jo conega, no n'hi ha ni Python ni en MATLAB, només estan en R. I de fet, en el llibre este, en el llibre que és que vos he ficat al final, que és el Dryden, la llibreria seua, és de Dryden, i hi ha una llibreria en R per a fer tot això, i hi ha exemples, i sí. En aquest llibre, ja t'he dit, comenta, se diu Shapes, la llibreria. Ja aprenem, ja. I el temps de càlcul... El que passa és que, a veure, està les llibreries per fer lo bàsic. Clar, l'altre té que programar. Nosaltres hem programat
a partir de la llibreria Saves, per exemple, l'algoritme de Cummings, l'algoritme de la regressió lineal generalitzada, i aquestes coses ja les programem nosaltres, però sempre com a base, no programem tot, sinó que programem ja partint de funcions que estan en la llibreria Saves. Molt interessant, la llibreria. Va, perfecte. I sobre el temps de càlcul d'aquestes coses, és, necessites un clúster, alguna cosa grossa, hores de càlcul? Relativament ràpid. Nosaltres sí, pensàvem que anàvem a acostar-nos molt. De fet, per això, el primer article vam dir, vam anem a treballar simplement en els anatòmics, perquè l'altre, clar, damunt el camí ja és el vam tindre que programar nosaltres, és un iteratiu, encara que vam intentar fer-lo el més eficient possible, costava. Però tots els altres, ja, quan treballaren els xiquets, també vam demanar ajuda a gent del Departament d'Informàtica, com en Castelló som una universitat molt xicotica i coneixem tots, estem tots junts, a companys del Departament d'Informàtica ens van ajudar a optimitzar-lo. De fet, un company nostre va optimitzar una de les funcions de Braille i no tardava mal. Pensàvem que tardaria molt més i no, està prou optimitzat. O sigui que això ho podeu executar en un ordinador convencional. Sí, sí, sí. Bé, doncs, si no hi ha més preguntes, Amèlia, moltíssimes gràcies altre cop per aquesta magnífica xerrada.